Ja hi ha data pels nous jutjats de Mollet. Segons la consellera de Justícia, Esther Capella, les noves dependències judicials estaran operatives d'aquí un any. Els nous jutjats, situats a Can Fàbregas, a tocar de l'estació de Sant Fost a Mollet, seran 700 metres quadrats més grans que els actuals i disposaran de dues plantes de 1.400 metres quadrats cadascuna. Amb un total de 2.800 metres quadrats distribuïts en dues plantes, el nou edifici permetrà agrupar en un mateix espai els jutjats i el registre civil. El Departament de Justícia, que pagarà un lloguer de 29.000 euros mensuals durant 20 anys, ha projectat espais més amplis i diàfans que milloren la seguretat dels professionals i ciutadans amb circuits diferenciats per protegir les víctimes i els testimonis. És un canvi conceptual que ja saben vostès que a Catalunya ja fa temps que estem fent i que s'estan adequant als espais judicials per tal que la prestació del servei públic sigui realitzat amb les millors condicions. Avui estem albirant un projecte de futur, un projecte d'una ubicació geogràfica estratègica, propera a una estació de tren, propera a una estació de busos, i per tant crec que compleix amb els requisits que necessita un servei públic, en aquest cas de justícia. És una magnífica notícia perquè Mollet Vallès llevava muchos años, tantos que la verdad es que ni recuerdo, con unas instalaciones completamente indignas, indignas en materia de seguridad, indignas en materia de salud, y no solo para los jueces, sino para los ciudadanos que cada día van al juzgado y tenían que soportar una sèrie de problemes inconfiliables. Les obres d'adequació han d'estar enllestides en 11 mesos, així que la previsió és que els nous jutjats estiguin operatius d'aquí un any. Minuts abans de veure el local de Can Fàbregas, Esther Capella ha visitat també l'Ajuntament de Mollet. El govern local ha rebut a la nova consellera de Justícia. Acompanyada de l'alcalde Josep Monràs, la consellera ha signat el llibre d'honor de Mollet i ha estat obsequiada amb el màxim reconeixement de la ciutat. Aquesta visita posa de manifest l'acord entre la Generalitat i l'Ajuntament perquè el trasllat dels jutjats sigui efectiu l'estiu de l'any vinent.